L'església de la Mare de Déu del Castell de Llorenç es troba situada damunt del poble de Sant Llorenç de Montgai i ben a la vora del seu castell. L'església es va construir cap al final del segle XII i la primera meitat del XIII, i també hi ha reformes més tardanes. Des de l'església tindrem una molt bona vista del pantà de Sant Llorenç i un trosset del Segre.